El proper 6 de novembre se celebra la 11a edició de la Funifira, aquesta vegada amb una versió d'un sol dia i amb canvis en les ubicacions. Al centre de la vila hi haurà l'oci ferroviari i al pavelló poliesportiu la zona gastronòmica. La regidoria de comerç de l'Ajuntament de Gelida fa un homenatge a aquelles botigues i comerços que han obert durant la pandèmia. De dilluns a dimecres s'ha celebrat a Gelida el taller Dones que ho podem tot, canvis i cerca de feina després dels 45. Èxit de la ruta geològica al Bosc dels Fòssils. Oberta la convocatòria per presentar projectes solidaris al Guardó Santa Llúcia Solidària 2021. Aquest diumenge se celebra la 8a trobada de vehicles clàssics de Gelida. Avui a la tarda es presenta el documental Bombers per Colòmbia al Centre Cultural. I acabarem amb l'arxiu, amb imatges dels aiguats que van afectar Gelida i que va deixar Gelida 2 dies a les fosques. Aquests són els continguts d'avui del Gelida en viu. Comencem! El proper 6 de novembre torna a Gelida una nova edició de la Funifira. Aquesta fira, que passa a ser només d'un sol dia, arriba a la seva 11a edició. En aquest cas, pel centre de la vila hi trobarem l'oci ferroviari, els tallers infantils, el trenet solidari i el trenet turístic. I al pavelló poliesportiu aquesta vegada hi haurà la zona gastronòmica de vins i caves, cervesa artesana i most. Ho explica la regidora de Turisme, Anna Mititieri. Aquest any per la Funifira hem fet canvis, alguns importants, com ara que hem concentrat totes les activitats en un dia, que serà el dia dissabte, dia 6 de novembre. D'altra banda, també hem cregut necessari, per la quantitat de participants que estaran a la Fira Gastronòmica i de cellers, doncs ho hem concentrat tot al pavelló municipal. Així tots podrem estar més còmodes i amb més seguretat, mantenint un aforament limitat, malgrat que les mesures ja ens permeten fer altres coses i flexibilitzar més tot el tema d'aforaments, però nosaltres hem cregut que el primer és la seguretat de les persones que ens visitin i també dels expositors. I molt important, si voleu tenir una plaça reservada, farem una reserva anticipada, que això ja ho publicitarem i podreu veure a la web i els díptics que passarem per totes les llars. Des del govern, especialment des de la regidoria de Turisme, creiem fermament que cal potenciar la figura del funicular com a element turístic de Gelida. Per això la Funifira la fem girar entorn a aquest element turístic que volem que atregui la gent de fora de Gelida i vulguin venir a veure el castell i la ruta modernista i també de passada gaudir de la fira gastronòmica que hem preparat amb un munt d'establiments i cellers de Gelida. La Funifira aquest any, per sort, podem tornar a gaudir-la, però clar, no hem d'obviar que encara estem en pandèmia i encara tenim certes restriccions, malgrat que s'han anat flexibilitzant, però hem hagut d'adequar els espais i fer uns canvis substancials que esperem que ens facin que tothom estiguem més còmodes i sobretot segurs. A la Funifira ens hem centrat en l'element turístic més emblemàtic de Gelida, que és el funicular de Gelida, vaja, el funi, com coneixem tots. Per això hem volgut potenciar-lo i creant activitats al seu voltant. Els tallers infantils giren al voltant del funi, els viatges al funi també seran teatralitzats i també hem buscat coses relacionades com és el tema de l'oci ferroviari. També tindrem altres activitats al voltant del funicular, com és la gincana digital que llançarem el mateix dia 6 de novembre, en què el fil conductor és el funi, perquè hem de buscar les claus del funicular, perquè si no, no podem pujar la farina que arriba a l'estació de Renfe. Una altra activitat que tindrem és la ruta dels tresors, però aquesta vegada farem 2 passejades que seran la versió abreujada de la ruta dels tresors llargues, perquè així la gent pugui fer un tastet i després qualsevol dia que vulguin, com que els cartells continuen a Gelida, doncs podria fer-lo quan els hi vingués més de gust. Des de la Regidoria de Promoció Econòmica i Comerç de l'Ajuntament de Gelida, encapçalada per Santi Gracián, han volgut fer un reconeixement a aquelles botigues i comerços que han obert durant aquesta època de pandèmia. Algunes de les botigues que ja han rebut aquest obsequi per part de l'Ajuntament de Gelida ha estat Lorena Party al carrer Major 52, la sabateria L'Univers al carrer de Santa Llúcia, número 15. Ah, que xulo. Sí? T'agrada? Molt maco, molt original. Encara no ve el fred, la gent encara no es decideix a l'hivern, però bueno, tot i així vaig fent.
la botiga El Graner, al carrer Major número 60, Lo mínim. la clínica veterinària Gelida, a la carretera de Sant Llorenç d'Hortons número 39, Per acabar de tancar el cercle, no? Molt bé. És un regal, no? Podeu el que vulgueu. No, superbé, no? Molt bé. Moltes gràcies. o al Petit Cafè, a la plaça de la Vila número 7. Durant les properes setmanes, el regidor Santi Gracián seguirà repartint aquests obsequis a altres establiments que han obert durant aquesta pandèmia del coronavirus. De dilluns a dimecres d'aquesta setmana s'ha celebrat al Centre Cívic de l'Escorxador, a Gelida, el curs Dones que ho podem tot, canvis i cerca de feina després dels 45. La regidora del Pla d'Igualtat, Marga Bertran, ha explicat que les participants han estat assessorades per una coach que els ha donat eines per trobar feina. Avui aquí a l'Escorxador comença un taller, un curs sobre les dones en les majors de 45 anys per cercar feina. Un curs que no solament és per fer un currículum i anar a buscar una feina, sinó és una mica donar eines per a aquestes dones puguin trobar aquesta feina. Eines que les trobaran amb la coach que tenen i que les ajudarà a empoderar-se elles mateixes per anar a cercar aquesta feina, perquè de feina n'hi ha, i això és el que els hi demostraran. Els donaran unes eines, però també les tranquil·litzaran en el fet de que trobaran feina i així mateixes els hi demostraran. Explico com ho poden. El passat diumenge 10 d'octubre, pel matí, es va fer a Gelida una ruta geològica al bosc dels fòssils. Va ser una ruta guiada seguint part de l'itinerari senyalitzat com a Camí de Sant Esteve i Can Rimondet, amb explicacions durant el recorregut sobre geologia i el paisatge i amb una parada especial al bosc dels fòssils. El recorregut d'aquesta ruta va ser d'uns 9 quilòmetres i el punt de trobada va ser a l'estació de la Renfe. Oberta la convocatòria del Guardó Santa Llúcia Solidària 2021 dotada per 1.500 euros. Els destinataris d'aquest guardó són organitzacions o associacions que disposin d'algun projecte amb finalitats solidàries. De fet, el Premi Guardó Santa Llúcia Solidària és una iniciativa de l'Ajuntament de Gelida i la Comissió de Festes de Santa Llúcia que va néixer l'any 2000 amb la intenció de fomentar l'esperit de solidaritat de la Festa de Santa Llúcia. Des de la seva creació s'han premiat diverses ONGs del municipi, de la comarca i d'arreu. A la pàgina web de l'Ajuntament de Gelida hi trobareu les bases per poder presentar aquesta sol·licitud. El termini de presentació és fins al dia 12 de novembre. Aquest diumenge 24 d'octubre, a les 9 del matí, hi haurà la 8a trobada de vehicles clàssics de Gelida. A les 9 del matí hi haurà la concentració del pícnic de Can Torrents i a 11:15 començarà la desfilada pels carrers del municipi. De 12 a 2 del migdia es podrà veure aquesta exposició de vehicles a l'Avinguda Colomer, amb premis per als participants. En finalitzar hi haurà un brindis amb la col·laboració de Muscàndia. Avui divendres 22 d'octubre a les 7 de la tarda es farà la presentació del documental Bombers per Colòmbia, un documental rodat l'any 2019 i que mostra la tasca de cooperació que fa l'entitat amb diversos cossos de bombers voluntaris de Gelida. El projecte, liderat per bombers del Parc de Gelida i membres de Bombers d'Andorra, fa més de 10 anys que dota de material i formació diferents parcs de bombers arreu del territori colombià, fet que ha generat un gran impacte a les diverses comunitats que s'han pogut beneficiar. I repassem ara l'agenda esportiva. Comencem amb el futbol. Demà dissabte 23 d'octubre a les 12 del migdia, cadet masculí, Gelida, Marc Bartra. A 2:45 de la tarda, veterans, Gelida, Piera. Diumenge 24 d'octubre a les 12 al camp de futbol, amateur A, Gelida, els Monjos. Anem ara fins al voleibol, dissabte 23 d'octubre, a 2:45 de la tarda al pavelló, infantil femení, Gelida, Sant Esteve. També dissabte, a 1:15 de la tarda, preferent femení, Gelida, Sagrat Cor. Pel que fa al bàsquet, demà dissabte 23 d'octubre a 2:15 del matí, infantil masculí, Gelida, Joventut, Sant Vicenç. A 2:15, premini masculí, Gelida, Viladecans.
A les 11, infantil masculí, Gelida, bàsquet Llor. A les 11, mini masculí, a determinar. A 2:15 del migdia, cadet masculí, Gelida, Esparreguera. I a 2:15 del migdia, cadet femení, Gelida, Subirats. El diumenge 24 d'octubre, a les 9, Sots 21, Gelida, Sant Quirze. A les 11, tercera, Gelida, Montpedrós. A la 1, sènior B, Gelida, Òdena. Avui voldria aprofitar a explicar-vos una miqueta com està tot el tema de la biblioteca municipal. L'avantprojecte ja va endavant, des de la Diputació de Barcelona ens estan fent aquesta feina i s'han presentat 13 projectes en total, que d'aquests 13 se n'han escollit 5. Han quedat 5 els finalistes. I d'aquests 5, avui divendres se sabrà el guanyador d'aquests 5 projectes. Que després, projectes que no són com a tal, són avantprojectes per fer el següent pas a l'encàrrec definitiu del projecte executiu, que llavors sí que ja serà en aquest guanyador que quedi avui, que ve el jurat del Col·legi d'Arquitectes i de la Diputació de Barcelona a fer l'escrutini aquí a Gelida. En els plens ordinaris sempre fem pregs i preguntes. Preguntes que a vegades se'n responen en el següent ple o poc abans del següent ple, i a vegades demandes d'actuacions que o no es resolen o també es resolen pocs dies abans del següent ple. Entenem que tot allò que presentem o que demanem és per millorar Gelida i a vegades ens costa d'entendre que hi hagi aquesta inacció per part del govern municipal. Concretament, en aquest cas, ens voldríem referir a l'estat d'abandonament de la Font del Claro, no a la renovació dels arbres morts que correspon a la Diputació, però sí al manteniment de tot aquell espai emblemàtic de Gelida, que està en un estat d'abandonament, que ho hem dit en reiterades ocasions en els plens i que no s'hi actua de cap de les maneres. També en l'estat dels parcs infantils de Gelida, amb un estat de certa decadència, fins i tot hi ha un parc en què la brana de les escales fa més d'un mes i mig que no hi és. Per tant, voldríem que aquests espais, que són pels més menuts, estiguin en condicions. I també, encara que no sigui competència de l'Ajuntament, el tema de l'ascensor, dels ascensors de l'estació de Renfe. Se'ns va dir que es havia trucat per demanar que s'arrangés. No n'hi ha prou amb una trucada, s'hi ha d'incidir més, perquè tot això és en benefici dels veïns i veïnes de Gelida. Les mesures Covid i les restriccions són cada vegada més flexibles i per això el Procicat ha anunciat una flexibilitat progressiva de totes les mesures, com per exemple bars i restaurants que ja no tenen límit d'obertura, o hi ha més aforament en els oci nocturn, en els esports, en les botigues. Bé, tot això és una molt bona notícia, però no podem baixar la guàrdia, no podem treure'ns la mascareta en els interiors, no hem d'aconseguir tenir les mesures de seguretat de distància dels uns als altres, i tot això està molt bé, estem molt contents, però hem de tenir consciència de que som nosaltres que podrem aconseguir arribar a una normalitat que és la que tots desitgem. Pensem que l'altre dia se sentia dir que des del Regne Unit hi ha un nou Covid que podria ser, és a dir, poden anar passant coses i per això n'hem d'estar molt previsors i ser molt conscients de què és el que estem i què és el que pot passar. I l'últim prec que us demanaria és tota aquella gent que encara no està vacunada, si us plau, vacuneu-se, perquè en bé vostre i en bé de tota la població. I avui a l'Arxiu del Gelida en viu anem a veure unes incidències que va haver-hi als anys 90 a Gelida. Un aiguat que va deixar el municipi sense llum durant 2 dies. Aquest cap de setmana, podríem dir negre, que hem patit aquí a Gelida,
ja que no tan sols pel que fa al tall del subministrament elèctric que començava el divendres a les 7 de la tarda fins pràcticament a la matinada d'avui diumenge, sinó que a més també, degut a les intenses pluges que van caure al cap de setmana i més concretament a la matinada del dissabte, ha fet que hi haguessin tot un seguit també de danys. Ara veurem unes imatges de les pluges i en aquest cas del riu, tal com podem veure, la crescuda important que va sofrir el riu Anoia en el seu pas per la resclosa, degut, com dèiem, a aquestes intenses pluges de la matinada del dissabte. Aquestes pluges també van ocasionar tot un seguit de danys, bàsicament en les vies públiques i en les carreteres, que també veurem i que bàsicament consistirien en desprendiments de terres, de terraplens, que han afectat a la carretera, a diferents indrets de la carretera, així com també de l'esllaveciment d'un arbre que va caure al damunt de la via de la carretera, en aquest cas al davant de la benzinera, com també veurem tot seguit. Aquestes eren les imatges del riu Anoia al seu pas per la resclosa a les 9 del matí. Podem veure aquí també com estava el cel encapotat al voltant de les 10, tot i que ja va deixar de ploure després de que de 9 a 10 pràcticament caigués un xàfec bastant fort. Aquí podem veure un primer esllavissament, en aquesta ocasió a la carretera de Sant Llorenç, a l'alçada de l'entrada de l'autopista de Barcelona, un petit esllavissament que, tot i no afectar directament a la carretera, sí que ocasionava alguns petits problemes. Aquesta és la zona de la unitat d'execució número 15, la sortida que es vol fer del barri del Fornicular a la carretera i que en les darreres setmanes, degut a aquestes pluges, ha fet que estigui pràcticament impracticable i que les obres no puguin continuar amb el ritme previst. Podem veure els importants tolls d'aigua acumulats en aquesta zona. Continuem veient més danys que es varen produir justament el dissabte degut a aquestes pluges, i en aquesta ocasió és l'arbre que va caure de bon matí i que va fer tallar momentàniament la carretera. Podem veure el tros d'arbre final al damunt de la valla protectora de la carretera, i aquest arbre va ser ràpidament tallat, en aquest cas pels bombers de Gelida, conjuntament amb la brigada municipal. Podem veure l'arbre, al fons, com es va esllavissar i va caure al damunt. Tornem a veure un altre esllavissament, en aquesta ocasió a la carretera de Corbera, al damunt del cementiri, a la primera corba, el primer giravolt que es troba situat al damunt. Podem veure ja que aquí l'esllavissament va ser més important i que encara no es havia pogut solventar i es podia netejar la qual cosa també. Aquest és pràcticament el giravolt de l'entrada de la carretera de Corbera, també amb un altre esllavissament, en aquesta ocasió més petit, i que es va poder netejar immediatament. Les pluges varen fer que tinguéssim algunes imatges boniques com aquesta de la font de Can Torrents, on podem veure que el cabdal d'aigua que passava per alguna torrentera era no tan sols maco, sinó que a més feia goig de veure el volum d'aigua que estava portant. Bé, aquestes eren imatges de les pluges o d'alguns dels danys que havia causat aquesta pluja, però, sens dubte, el que ha causat més indignació entre tots els gelidencs ha estat aquests talls en el subministrament elèctric que, com dèiem, s'iniciaven el divendres a la tarda, a les 7 de la tarda aproximadament, i fins a pràcticament 11:15 del mateix divendres no retornava una part tan sols d'aquest subministrament. Això feia que el dissabte al dematí es poguessin veure, sobretot en les botigues, imatges com aquestes que estem veient, en la que no es podia dispondre d'aquest llum i per tal de poder il·luminar les botigues es tenia que recórrer a les espelmes. Aquí en podem veure una mostra d'una de les botigues del carrer Major que, sens dubte, han estat les més afectades, o algunes pràcticament, o una intensa majoria, les que s'han vist més afectades per aquesta llum que pràcticament fins a la matinada d'avui diumenge no s'ha restablert amb tota la seva normalitat.
També Gelida Televisió s'ha posat en contacte i dissabte es va posar en contacte amb els responsables de la companyia elèctrica FECSA per tal de que ens donguessin explicacions de quines han estat les causes que, malgrat es puguin entendre en certs moments, aquí a Gelida, després de que no és un primer tall el que s'està patint aquest cap de setmana, sinó que ja sembla que en les darreres setmanes sembla que ha estat reiteratiu, doncs ens donguessin aquestes explicacions per tal de conèixer els motius o les causes que han portat aquest tall important de subministrament elèctric en aquest cap de setmana aquí a Gelida, així com també d'altres poblacions del voltant, com podrien ser... I amb aquestes imatges tanquem el Gelida en viu d'avui divendres 22 d'octubre. Tornem la setmana que ve. Adéu-siau.